per obrir aquest espectre de diferents aplicacions de les matemàtiques i, per tant, des del punt de vista de la recerca, però que ens obren aquest camp que ens ajuden a fer matemàtiques per un món millor. Tenim amb nosaltres ara la Isabel Serra, investigadora del Centre de Recerca Matemàtica i que ens parlarà de valors extrems en sistemes complexos. Uns sistemes complexos, no?, que, com diu el resum, els trobem a tot arreu, molt a prop, que també estem veient des de fa un any. Tenim a l'ordre del dia amb els models de la Covid-19, però que en volem saber més. Per tant, Isabel, moltes gràcies per acceptar la invitació i benvinguda. Moltes gràcies a la societat també per donar-me aquesta oportunitat, no?, d'explicar així amb un públic tan divers aquest tema, no?, que és el tema principal de la meva recerca. També vull aprofitar així molt ràpidament ara, comentar que soc membre del centre de recerca, estic en el grup de sistemes complexos del centre, però la tasca que ara mateix lidero és justament el tema de la transferència de coneixement. I, bueno, vull aprofitar aquesta ocasió per donar a conèixer que dintre, bueno, això també és una disciplina que és molt fàcil de transferir, no?, però la matemàtica en general té una oportunitat, crec que molt bona, per portar a altres àmbits de la ciència i de la indústria, per descomptat. I el Centre de Recerca us dona aquesta oportunitat, així que no deixeu passar l'ocasió de parlar amb nosaltres si en algun moment voleu fer alguna mena de pas més enllà d'estar fent purament recerca. Bé, doncs començaré i us explicaré, com que parlaré de valors extrems, doncs parlaré de valors extrems i sistemes complexos i ho faré per separat, perquè d'alguna manera és la manera que jo crec que la comunitat matemàtica ho pot entendre millor. Fixeu-vos que els valors extrems, tal com ho introduiré, serà des d'un punt de vista purament matemàtic, i després els sistemes complexos, com ja veureu, ja és un àmbit que no és matemàtic en principi, no? I per tant veureu que les meves carències a l'hora d'explicar-les es notaran bastant. Però va, deixeu-me que comencem amb els extrems, que aquí veureu que tinc més destresa. Els de valors d'extrems us aniré explicant d'una manera molt intuïtiva la idea d'on està la part més matemàtica dins d'aquest món d'analitzar les situacions o events que ocorren de forma extrema o de forma poc habitual, no? I això, doncs, bueno, per fer aquesta visió, doncs, requereix començar una miqueta parlant d'un, potser, el principal teorema en aquesta àrea, que és el que justament va donar lloc a que aparegués que comencessin els matemàtics d'alguna manera a treballar en aquesta disciplina. Per poder encabir una miqueta amb el coneixement que estem més habitual de la matemàtica dins del camp de la probabilitat, és habitual, no?, doncs, que en presència de dades, no?, quan estem treballant, doncs, amb dades científiques en l'àmbit de dades reals, o no, simplement anem a un camp aplicat, a la mitjana, doncs, tothom coneix bé el que és i tothom té bastant ben clares les propietats asimptòtiques en el sentit de que, bé, la mitjana deixa de ser una manera de resumir la informació que proporciona una posada en valor de justament què li succeeix a la majoria dels casos que estàs observant. Això podria, molt resumit, eh? Però aquestes propietats asimptòtiques ens donen, a més, una idea de que aquesta idea de què li ocorre a la majoria amb situacions prou bones es pot extrapolar fàcilment a tota la població observant a vegades mostres de dimensió bastant petita. Què és l'analogia amb la teoria de valors extrems? Doncs bé, la mateixa idea. Si tenim clara aquesta idea, doncs, que tenim una mitjana i que si tinc una mostra gran, aquesta mitjana és representativa i representa bastant bé el que li succeeix a la majoria, doncs amb la teoria de valors extrems és com un altre camí de la probabilitat que s'endins amb una altra manca estadística també, però diguem que no es fonamenta en el comportament de la mitjana, sinó en el comportament del màxim. Ara no estem preocupats del que li succeeix a la majoria o a la part central de la distribució, sinó que ens preocupem de què li succeeix en els casos més extrems. D'allò que observo, si observo N, quin serà el més gran? Aquest seria el màxim, no? Vale, es comentava abans això, que quan tenim
En general, en probabilitat, doncs, descrivim com una variable aleatòria tinguent a rèpliques i aleshores em preocupo d'un estadístic, que és un màxim, en aquest cas, i que és una variable aleatòria. Però si voleu, pensem en un sentit més pràctic, que és observo N coses i agafo el màxim d'aquestes coses. Doncs bé, la gràcia és que si, i de la mateixa manera que amb la mitjana, si aquest experiment el repeteixo diverses vegades, aquests màxims tenen un comportament aleatori, acaben tenint un comportament aleatori, acabo tenint una mostra de màxims i ara ja sabeu que en el cas de la mitjana ens apareix una normal, una llei gaussiana. En el cas del màxim, no. En el cas del màxim no és una normal, és una distribució que anomenem generalitzada de valors extrems. I bé, no entraré molt més en detalls, però sí remarcar doncs, una miqueta aquesta dualitat que són, és potser l'inici de la teoria de valors extrems. I s'ha d'entendre d'alguna manera així com un altre camí de probabilitat per entendre una altra part dels esdeveniments aleatoris a nivell pràctic. De la mateixa manera que quan parlem de mitjana, ara us dic que parlarem de màxims. Fixeu-vos que al voltant de la mitjana un es preocupa no de la desviació. Quan un agafa una mostra i calcula la mitjana, el següent que vol fer és veure una idea de com es dispersen les dades al voltant d'aquesta mitjana. Aquesta idea dual, diguem, com es trasllada en el cas dels valors extrems? Doncs amb el concepte de cua, la distribució de la cua. El que ens preocupem és, bé, si no, més enllà de saber el màxim, de conèixer el màxim, m'agradaria saber què passa amb la meva variable, amb allò que observo, quan supera cert llindar. Quan supera un llindar que he denotat per 1 i el comportament aleatori, la variable aleatòria, que definiríem nova, que descriu com la meva variable accedeix 1 en cas de que superi 1, aquesta és una nova variable i les seves funcions, tant de densitat com de supervivència, són molt fàcils de descriure a partir de la funció de densitat i supervivència de la variable X. Així podríem pensar una miqueta més, però essencialment us ensenyarem un dibuix perquè queda molt més clar. El que heu de tenir present és la idea de, o sigui, el que heu de captar fins aquí és aquesta idea de com dualitat entre mitjana i dispersió, si voleu, o informació al voltant de la mitjana, i la idea de màxim d'una mostra i com m'apropo a aquest màxim. La idea és com m'apropo a aquest màxim a través d'aquesta variable. Mirem-ho a la pràctica amb un exemple. Imagineu-vos que ara jo parlo de variables aleatòries, imagineu-vos que tinc una mostra i he pintat un histograma. Ara, en aquest histograma, potser el meu interès no està en saber què succeeix aquí, o podria obtenir o informació semblant o propera al que succeeix aquí a través de la mitjana, la mediana o algun altre estadístic d'informació central, sinó que m'agradaria saber què està passant per aquí. Si vull saber què passa per aquí, el primer que heu de fer, si us hi fixeu, és posar una lupa, perquè d'entrada està tot molt petitonet i no ho estic veient bé. Per tant, d'alguna manera és el que farem, és mirar per damunt d'un cert valor. En aquest cas, triarem el 20. Farem una mica de lupa, que simplement és rascada, de manera que ara torna a tenir una... Bueno, està mantenint la forma, està mantenint la distribució, però vull dir que ho veig millor. I finalment ho traslladaré al 0, que això és això que hem posat abans formalment de restar el llindar, però simplement per un fet de voler establir les dades amb un punt de referència, que en aquest cas sempre prenem el 0, que sigui unificat. I així, d'alguna manera, no hauré d'estar mantenint la informació d'on estaven les meves dades de cara a estudiar la cua. Bé, doncs, si us hi fixeu, això no deixa de ser una cua. I aquesta seria una nova variable aleatòria, una nova mostra, o sigui, tindríem una mostra d'una nova variable aleatòria amb una funció de densitat i distribució, que és com hem descrit anteriorment. Però que, com heu vist, simplement hem de corregir per un factor i traslladar. Bé. Hi ha un altre teorema interessant, que és molt... Fixeu-vos, és molt... És interessant, o sigui, diguem que podríem ser el segon teorema més important dins de la teoria de valors extrems, que ens diu el següent, diu que si tenim, no cal que parem molta atenció, perquè tampoc entrarem massa en els temes paràmetres, però essencialment el que ens diu és que si tenim una variable aleatòria i considerem els excessos, els valors que estan per damunt d'un llindar, i aquest llindar és suficientment gran, és un resultat asimptòtic, igual que l'anterior, si aquest llindar és suficientment gran, aleshores el que observem és una variable que és una variable de Pareto generalitzada. Això és una família tancada, que té una forma concreta, i és molt important veure quin impacte té, i la idea és essencial, és que quan jo tinc una variable i faci aquest procés de retallar, jo ara el podria tornar a fer, i el podria anar fent per poder veure bé la cua. Si tinc una mostra, em quedaré sense dades, però si tinc una variable aleatòria, sempre quedarà alguna cosa. I què quedarà? Al final, si ho penseu, si vaig retallant, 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 al final tindré un comportament que no té gaires possibilitats. Pràcticament serà monòton. La qüestió serà si és monòton concau o convex i si va cap a l'infinit perquè té supercompacte
cau molt ràpid cap a l'infinit o cau més aviat a poc. Té opcions de com ser aquesta cua, però no masses més. En canvi, una distribució, al principi, pot tenir qualsevol patró. Bé, doncs, la utilitat justament de fer servir aquests resultats és el fet de pensar que existeix d'alguna manera, quan tens un problema d'aquest estil i et vols entrar en la part gris, com dèiem, doncs, l'existència d'un model lila, no?, que està a la cua, si prens un llindar suficientment lluny i que, per tant, pots substituir la teva mostra per aquest model i tenir una informació completa de què està succeint aquí. Fixeu-vos que això diguem que és com el Santo Grial, perquè hem fet normalment aquí, tenim molt poques dades, aquest ajust a nivell teòric sí que el pots fer, però a nivell pràctic molt, és molt difícil que tinguem realment un ajust que acabi proporcionant informació aquí més valuosa que la que tenies originalment. És un procés realment costós. On està un dels problemes principals? Doncs en entendre aquest model de cues. Aquesta part lila que pintam, doncs aquesta part de cues es diu, això és la distribució generalitzada de Pareto, i una, aquí us poso quina és la seva funció de distribució, però remarcar que una de les coses més importants d'aquesta funció de distribució és aquest paràmetre que posa aquí, chi, que si us hi fixeu, aquest seria com un paràmetre d'escala perquè està multiplicant essencialment aquí la x, però aquest chi, en canvi, fixeu-vos que apareix com un exponent i això és el que coneixem com a paràmetre de forma. Aquest paràmetre, si a més analitzem en quin rang de paràmetres està definida aquesta família de funcions, de distribucions, veurem que justament aquest valor chi acaba definint d'una manera quin és, el dibuix, no? Quin és el patró de cua que tenim. Per exemple, si tenim la chi positiva, és que tenim una cua pesada i això acaba volent dir que cau molt lentament a l'infinit. Si tenim un valor de chi igual a 0, aleshores la meva cua cau molt ràpidament, cau de forma exponencial. I si aquest valor chi és negatiu, aleshores m'està dient que la meva distribució té suport compacte. Això vol dir que a partir de cert valor, la valor de la densitat és 0. I que aquest decaïment d'aquí, que és justament és el cas groc, això d'aquí m'estaria indicant que tinc una situació, si us hi fixeu, d'un decaïment molt, molt, molt ràpid. Podríem qualificar com de més ràpid que l'exponencial, no? Bé, una miqueta és perquè veieu aquest paràmetre chi, la importància que té, perquè d'alguna manera està qualificant quina és la cua. Aleshores, sovint deixar que el model, les dades, decideixin qui és chi és justament el problema. El que és potser més interessant i els resultats més valuosos és quan ja d'entrada diem qui és chi o en quin rang de valors es mou, de manera que estem acotant les possibilitats de cues i aleshores realment assolir resultats pràctics és molt més fàcil. Algunes propietats aquí que vull destacar, però que destaco sobretot per un fet de que el coeficient de variació és una de les propostes que va sortir de la Universitat Autònoma amb el que va dirigir la meva tesi, Joan del Castillo, i que a través d'altres tesis s'ha explotat i és una eina que et permet justament estudiar aquest chi, aquest valor chi. I la vull destacar perquè realment n'hi ha d'altres, però aquesta considero que és una eina molt valuosa en el sentit de que és de les metodologies que de les metodologies que hem pogut exportar, diguem, o sigui, treballs basats en el coeficient de variació, són metodologies que s'han pogut exportar realment en el camp dels sistemes complexos. És a dir, sovint tota aquesta teoria, tot això que acabo d'explicar, és molt difícil que arribi a tenir un nivell de practicitat suficient com perquè la gent o el món de sistemes complexos, diguem, el món no matemàtic, acabi utilitzant-los. I aquesta és una de les eines, potser, que ha tingut actualment, doncs, bueno, està permetent resoldre alguns problemes que fins ara no hi havia cap eina, diguem, des del punt de vista matemàtic estadístic o amb un rigorositat probabilista que pogués contestar alguna de les preguntes que es fan. Doncs ara entro a parlar de sistemes complexos. Ara ho faré, veureu que el to serà molt divulgatiu i, bueno, no dubteu en preguntar-me i probablement us pugui encara donar alguna altra pinzellada, eh? Primer us dic molt ràpidament, si intenteu esbrinar què és un sistema complex, això ho vaig fer jo, quan vaig començar a treballar en el grup de sistemes complexos, i fixeu-vos, bueno, fa una mica, ja veureu, eh? A mi em va produir mal de cap, però ara penso que realment fa més gràcia que una altra cosa, eh? Un sistema complex diu, si ho mirem rigorosament, diu alguna cosa així com que hem d'imaginar que tenim un objecte en parts, i aquestes parts estan d'estar relacionades. I que després diu que si tenim un sistema és que tenim un objecte que té parts. I ara fixeu-vos, eh? Tinc un objecte que té parts, i cada part està relacionada amb almenys alguna altra part de l'objecte.
I ara ve el sistema complex. Eh? Dient que un sistema és complex, si per descriure'l, si per descriure aquest objecte, etc., si per descriure'l com a objecte ens cal descriure cada part i les relacions entre les parts. I ja per rematar, diu que si és suficient descriure les parts per descriure l'objecte, que no ens cal descriure les relacions, aleshores podem dir que és un sistema complicat, però no un sistema complex. Bé, doncs aquesta seria potser la definició que un matemàtic intenta encara acabar de polir, perquè clar, què vol dir objecte, què vol dir parts, què vol dir estar relacionat. Però en qualsevol cas, per aquí no anem bé, millor recorrem, anem directament a aquesta idea que hi ha de fons, que normalment la gent, ja us dic, que de les ciències com bueno, físics, biòlegs, expliquen molt millor, però jo us faré una mica una pinzellada. Al final, els sistemes complexos acaben sent pràcticament tot això que observem. Fixeu, aquí tinc un sistema complex, que seria doncs, una xarxa social, una societat, o el sistema neuronal. Al final, quan un intenta explicar això, són sistemes on realment interaccionen, o sigui, teories o lleis, o apareixen patrons en moltes dimensions i en molts camps d'aplicació diferents. No té sentit parlar de, com ens explica aquesta cita, no té sentit en aquest camp intentar utilitzar doncs, la teoria de partícules perquè han aparegut tantes interaccions entre mig, és tan complex el que hi ha aquí que el resultat que això li acaba produint, la informació que coneixem d'aquest camp que acaba produint aquí, no té cap valor. De manera que, d'alguna manera, un sistema complex acaba sent una manera d'interpretar un sistema amb unes connexions, però que s'ha d'entendre com amb una naturalesa nova i s'ha d'estudiar com una ciència nova. A mi el que m'agrada dels sistemes complexos és entendre justament les propietats, no? Les propietats que anem a buscar en un sistema complex. Al final, un sistema complex és tan complicat, tan complex, tan ple de relacions, que d'alguna manera anem una mica cegues. Llavors hem de buscar propietats que realment caracteritzin aquests sistemes. Una de les propietats que caracteritzen els sistemes són les escales. De fet, un sistema complex acabarà, el que ens interessarà sovint, és veure les propietats que justament són lliures d'escala. Una propietat podeu pensar que és una mesura, algo que observem d'aquest sistema. Llavors aquí penseu que això que estic mostrant és qualsevol cosa que observem. Fixeu-vos, si jo ho miro aquí, i ara veieu, això d'aquí he fet lupa i ho veig aquí, veieu que va canviant. En canvi, en aquest d'aquí, jo faig una lupa i segueixo veient el mateix. Doncs, efectivament, això és el que diem un patró que no té escala característica. I, en canvi, això sí té escala característica. Quina és? Bueno, aquí no ho puc representar, però la idea és, si canvio l'escala, canvio el patró, i aleshores té sentit pensar que hi hagi una escala que caracteritzi el meu sistema. En canvi, aquí no. Això és una idea que ara mateix us quedarà una mica així, però anem a veure un exemple més xulo. Jo miro aquestes dues imatges i puc pensar si són iguals o són diferents. Però, bueno, jo aparentment em semblen bastant iguals. Doncs, bé, si ara agafo i poso... Bueno, ara, o sigui, això s'ha trucat, però la idea és, efectivament, aquesta imatge podria ser d'una pedra o podria ser d'una gran muntanya. Això és un escalador, I el fet és que aquí hi ha una complexitat, aquí, que en aquest escenari i en aquest no sé distingir. Necessito un valor de referència, fixeu-vos, per distingir-lo. Per què? Perquè no té una escala característica, perquè és un lliure d'escala. I aquest és un dels trets que acaben caracteritzant alguna de les propietats dels sistemes. És a dir, durant un sistema observo una propietat i si identifico en aquella propietat un patró lliure d'escala, m'està parlant de la possibilitat de que estiguin emergint alguns tipus de llei o fenomen que puc explicar a través de, bueno, normalment de lleis físiques. Quan parlem de lleis físiques, aquí faig un petit incís parlant de la llei de Gutenberg-Richter. La llei de Gutenberg-Richter és, més o menys tothom la coneix, no? Però és la que ens diu com es comporta, quina és la freqüència d'ocurrència dels terratrèmols. Això és una llei, en principi, física. El que és cert és que normalment les lleis físiques es formulen en base a l'experimentació, de manera que l'experimentació, la majoria de vegades, acaba concorrint a observar un event, mesurar-lo i comptar quantes vegades ocorre un event d'aquella mateixa magnitud. De manera que, si us hi fixeu, durant un event observo una magnitud, que puc observar-la en el cas d'un terratrèmol com la magnitud o com el moment sísmic, que estan relacionades per aquesta fórmula, per si voleu si sona una miqueta, doncs que sapigueu que les dues magnituds són correctes, però el fenomen en si, observo el terratrèmol, el mesuro i aleshores em pregunto quants terratrèmols he mesurat de magnitud 2, quants de magnitud 3, quants de magnitud 4. I aquí és on apareix
a la formulació d'una llei. I la llei de Gutenberg-Wittenberg justament va formular que això, la M, la magnitud, quan comptava el nombre d'ocurrències, apareixia una llei exponencial. El qual es tradueix en que el moment sísmic, que està realment així relacionat, es comporta com una power law. I ara, l'important de la power law. Ara veurem, eh? Però quedeu-vos sobretot amb aquest punt important de que donada una llei física, sovint la relacionem amb una llei probabilista, perquè moltes vegades estem observant això, quants cops ocorren. Si voleu una miqueta més sobre el tema de la magnitud i moment sísmic, només remarcar que en el cas dels terratrèmols, el moment sísmic ve descriu d'alguna manera l'energia que el terratrèmol està dissipant, o bueno, originant. I aquest moment sísmic, al final, és, diguem, la manera, o sigui, la millor manera de descriure un terratrèmol. El que passa és que antigament doncs, no hi havia maneres de fer aquesta mesura i es calculava la M, la magnitud, la M minúscula que hem vist abans, i llavors actualment doncs, es va fer aquella relació per poder recuperar els conjunts de dades anteriors. Però en qualsevol dels casos, el que ens estan proposant des d'un punt de vista al senyor Gutenberg-Wittenberg, doncs és això, és aquest patró. És que el nombre de terratrèmols que observa en cert moment sísmic està comportant-se, fixeu-vos, com una recta, essencialment en escala logarítmica. Veieu? O sigui, aquí, d'alguna manera, això, aquí està pintat magnitud, per cada magnitud el recompte en escala logarítmica. De manera que queden alineats, eh? Fixeu-vos que si el recompte així està alineat, posant logaritme, és perquè si no prenc logaritme, això serà exponencial. I si, a més de posar la magnitud, poso un moment sísmic, aleshores això serà una power law, una llei de potències, escrita així. Aquí vull remarcar que la llei de potències, així, tal qual, és l'única llei probabilista univariant que compleix la propietat lliure d'escala. Per tant, fixeu-vos, en un sistema complex on la propietat lliure d'escala és tan important, l'únic model probabilista que tenim a mà és aquest, per descriure exactament què està succeint quan s'observa aquest tipus de patrons. Doncs aquest tipus de patrons s'observa en molts llocs, eh? O sigui, al final els sistemes complexos estan arreu i potser remarco aquest exemple que potser és més... O sigui, quan fixeu-vos que us he parlat de terratrèmols, però us puc parlar de molts exemples com bueno, qualsevol... Bueno, segur que us acudeix a vosaltres, eh? Però des de qualsevol comportament de la Terra a nivell de no només geològics, o sigui, terratrèmols, sinó també fenòmens més climàtics, com huracans, i a part de desastres naturals, doncs bé, podem arribar a això, exemples com aquests, que fixeu-vos que això és el nombre de vegades, o sigui, aquí tenim el nombre de vegades que observem una paraula en un text. És a dir, hem agafat un llibre i hem comptat cada una de les paraules quantes vegades apareixia. En aquest cas, doncs fixeu-vos, paraules com... És en anglès, eh? Per tant, bé, ell... Hola, aquí teniu, que és una principal, la que surt més vegades, i després la segona que surt més vegades, doncs, bueno, no es veu, però tenim aquí algunes etiquetes, algunes paraules que apareixen moltes vegades. Fixeu-vos que aquestes paraules que apareixen tants cops normalment aniran associades al tipus de text, però en qualsevol dels casos el que és molt interessant és veure que apareix aquesta recta que caracteritza el patró lliure d'escala. Per tant, un llibre en si, quan conto les paraules, estic veient que la comunicació s'ha codificat seguint un patró lliure d'escala. I això és una propietat molt, molt important dins del món dels sistemes complexos perquè permet d'alguna manera també relacionar propietats entre ells i identificar a vegades segons quins fenòmens. Ja no us parlo molt més de sistemes complexos, però us vaig a posar com un exemple així final per acabar. Crec que és interessant i potser és un treball així que m'ha agradat molt fer. Aquest tema és interessant, sobretot remarcar el fet que en aquest projecte vam treballar potser us coneixereu, el David Morinya, que després potser sortirà, perquè surt amb una diapositiva, el David Morinya, el Pere Puig, l'Àlvaro Corral, que és el cap de la Unitat de Sistemes Complexos del CRM, i el Pere Puig ja suposo que el coneixeu, que és de la Universitat Autònoma de Barcelona, i el David Morinya, de la Universitat de Barcelona. I aquí fixeu-vos que teníem com un engranatge matemàtics estadístics amb l'Àlvaro Corral, que és Sistemes Complexos, i jo que estava entre mig dels dos mons. No? I això va ser molt interessant veure com podíem fer que l'estadística anés agafant un peu més important dins el món dels sistemes complexos,
Més enllà d'estar calculant el que heu vist abans, exponents i utilitzant eines com el CBPlot, per exemple, per poder explicar d'alguna manera a on es troben aquests patrons lliures de l'escala. I aquí veureu que vam anar un pas una mica més enllà, però bueno, tot i així encara és una llavor. Us parlaré, perquè hi veieu un exemple, sobre l'esdeveniment de Carrington. No sé si sabeu el que és, però això va ser un fenomen que va ocórrer en el 1859 i que Carrington, que era un astrònom aficionat, va observar com una flamarada solar. I bueno, això realment el que va produir va ser una tempesta geomagnètica gegant que aleshores, en aquells temps, en el 1859, es va limitar a fer malbé i a interrompre les comunicacions telegràfiques. És important remarcar que si això succeís avui en dia, si hi hagués un esdeveniment de Carrington, avui en dia faria malbé molt més que els telègrafs. O sigui, estaria malbé tots els sistemes de comunicació. De fet, una tempesta geomagnètica acaba sent, fixeu-vos, aquí hi ha una mica un dibuix, però acaba sent com una mena de una ona, no? Que és com si fos un vent que emet el sol quan expulsa una massa coronal. És a dir, aquí està el sol i hi ha unes petites masses, doncs quan l'expulsa produeix com una ventolada i aquí tenim la Terra que acaba rebent això produint una tempesta geomagnètica. Això no ho veiem, perquè no sembla pas que plogui ni res. A l'esdeveniment de Carrington, doncs això, si passés avui en dia, sistemes elèctrics, comunicacions, tot es faria malbé. Bueno, hi ha algunes coses que no, perquè si estan protegides sota certs materials poden salvar-se, però tingueu present que vosaltres a casa això no ho teniu, o sigui que us quedaríeu incomunicats. En el cas de... per poder mesurar això, fixem-nos, aquí tinc un sistema complex, observaré una propietat per mesurar, que serà el DCT. El DCT és un índex que s'observa i que quan es produeixen aquests pics és quan diem que hi ha una tormenta, però en si va fent un soroll. Per poder estudiar això, podem pensar en processos d'arribada, que és quant temps triguem en veure que hem superat aquest llindar. Quan supera un llindar, veiem que hi ha un vent i ja deixem d'observar-lo fins que tornem a superar l'avent. Llavors, aquests temps entre vents, això serien els temps d'ocurrència. Cada un d'aquests temps, cada punt negre és un temps d'ocurrència. Són variables aleatòries, són creixents. I la diferència entre ells són els temps entre ocurrències. Això és important remarcar. Temps d'ocurrència i temps entre ocurrències. Perquè fins ara, des del punt de vista físic dels sistemes complexos, s'estudiava el temps d'ocurrència. I el que vam fer va ser estudiar justament el temps entre ocurrències. El temps entre ocurrències vam modelar a través d'un procés de renovació de Weibull, que essencialment ens diu que aquest temps entre ocurrències és una variable aleatòria de Weibull. I, a més, el que va ser fonamental és descriure, trobar justament aquest patró. Fixeu-vos. Això és el punt clau d'aquest treball i que justament ens permet pensar que serà un punt per poder extrapolar altres disciplines. I és que observem que el model Weibull, el seu paràmetre d'escala, té una relació lineal amb logaritme amb el sostre o llindar que estem considerant. És a dir, si jo vaig canviant aquest llindar, el meu model va canviant perquè els meus temps canvien, tinc una nova mostra, tinc uns nous paràmetres, però si jo vaig canviant el sostre i vaig calculant el paràmetre d'escala, aleshores hi ha una relació lineal quan poso logaritme. I això és una propietat que caracteritza aquest sistema i que ens va permetre fer un càlcul. Fixeu-vos, a través d'establir quina era aquesta relació lineal, doncs vam poder fer un càlcul que fins aleshores només s'havia calculat en temps d'ocurrències en el treball de Reilly del 2012. I d'alguna manera també vam poder veure que aquesta propietat es podia mantenir en altres sistemes complexos. Fins al punt, doncs, hem estat estudiant en terratrèmols i també es compleix. Canviem el llindar i es manté aquesta relació d'escala. I això va estar relacionat amb el fet que hi hagi un patró lliure d'escala subjacent en aquests sistemes. En aquest cas, doncs, potser és interessant remarcar això, no? que aquest treball que vam fer nosaltres quatre i que està publicat a Scientific Reports, el resultat potser fonamental era poder provar que la probabilitat que hi hagi un event Carrington en els propers 10 anys és al voltant d'un 1%, que fins aleshores es parlava més aviat d'un 10%, fins i tot una mica més. Vam reduir aquesta probabilitat, tot i així acaba sent una cosa tan catastròfica que un 1% encara segueix sent molt. I bé, això és tot. Us he posat aquest xiste perquè em fa gràcia que jo, que justament sempre estic barrejada amb altres disciplines, bueno, jo i els meus companys a la unitat de transferència, destaco el David Romero, per exemple, que ara mateix està amb gent
d'ICFO i també està vivint aquest traspàs al món científic, que, bueno, realment és curiós aquest, bueno, em fa gràcia, perquè tot i estar en aquesta banda i a vegades dir, és que tot són matemàtiques, en realitat estàs una mica sol aquí, eh? No ho oblidem. I, bueno, i moltes gràcies per tot i, bueno, espero que no hagués passat el temps, però com que m'he testificat una mica al principi, bueno, gràcies. Moltes gràcies, Isabel. De fet, era divertit, no?, aquest acudit que posaves, perquè sí que està sobre la taula. Jo crec que amb el Dia Internacional de les Matemàtiques una de les coses que es vol posar de manifest és això, no? El lema de l'any passat era matemàtiques arreu i aquest any és matemàtiques per un món millor, justament per afavorir, no?, aquesta interdisciplinarietat i aquesta relació, no?, amb les altres disciplines i les aplicacions. Sí, jo crec que és fonamental tenir aquesta relació. En el centre de recerca ja és per definició, pràcticament, perquè tots els grups de recerca són justament d'altres branques. Bé, tots no, però pràcticament tots tenim els líders de grup, són, tenim biòlegs, tenim físics, fins i tot hem tingut geòlegs. I, bé, la veritat és que és molt gratificant treballar amb ells, eh? Però també és complicat. O sigui, jo entenc bastant que hi hagi gent que si pensi dues vegades. Sí, no. I també és cert que, a veure, amb la xerrada que ens feies, no?, ens has explicat aquests sistemes complexos que justament són complexos, no?, per les relacions que hi ha entre ells. Aleshores, clar, de la Covid-19, que se'n parla molt, no?, també és com un sistema complex. Vaig pensar si parlaus de les tormentes geomagnètiques o sistemes complexos, eh? M'ho vaig pensar molt. Però, bueno, crec que ara s'està parlant molt ja dels sistemes complexos. O sigui, al final els sistemes complexos, com ho estan... Sobretot amb el tema de la Covid-19, el que s'està veient més, no?, en els medis és, diguem, aquesta part de la ciència que estudia el sistema complex més com un tot, on els engranatges s'identifiquen i s'expressen a través de grafs i permeten estudiar propietats d'aquests grafs de connexions que essencialment requereixen d'un cos computacional i d'un sistema d'informació enorme, eh? I realment tenim companys molt bons, jo crec, tant a la Universitat de Barcelona com a Tarragona, i segur que em deixo gent, però bueno, parlo de complexitat.cat, que aquí no em deixo ningú, però realment hi ha gent molt bona que treballa en aquest camp, però bueno, realment el meu camp més és aquest punt que va més connex amb la matemàtica, que va relacionat amb les lleis de probabilitat. Sí, però em sembla interessant, no?, també el plantejament que feies, no?, de com els paràmetres feien variar, com s'havia de tenir molta cura, no?, el que deies de l'escala i això, i aquests valors extrems, no?, que a vegades potser pensem que només hem d'explicar el de la majoria, però realment l'impacte d'aquests altres, no?, també és, bueno, per catàstrofes, és molt important parlar-ne, no? Sí. Doncs busca, realment, qui està més preocupat pels extrems? La gent de finances. Quan cau la... O sigui, tenim un altre sistema complex en el... Això, doncs, bueno, la majoria de llocs, no? On t'ocorren aquestes coses, aquests sistemes complexos, una preocupació sempre és detectar quan hi ha aquest patró lliure d'escala, perquè els extrems poden ser realment rellevants i realment, bueno, bàsicament són sistemes que puntualment pot emergir un fenomen que s'escapi de tot el que un estava esperant que podia succeir. Per això, d'alguna manera, sobretot en sistemes que ja es veu que pot haver-hi complexitat en aquest sentit de lliure d'escala, és molt important estudiar aquests extrems per veure fins a on podria arribar la cosa. Per exemple, en terratrèmols, la preocupació és com de gran podria arribar a ser un terratrèmol, no? Sí, sí, és evident. I potser, a vegades, una de les preguntes que ens han fet aquests mesos amb això de la Covid és si això s'hagués pogut preveure, no? I tu creus que, per treure un tema, també es gasten prou esforços i prou suport, diguéssim, a la recerca en general per aquesta previsió o acostumem a anar tard, no? Bueno, sempre tothom diu que anem tard, però bueno, jo crec que al final ens hem de conformar amb el que tenim i intentar sempre anar fent. La veritat és que per al tema de la pandèmia sí que és cert que això parlo per boca d'altres en realitat, però sí que quan va començar, jo recordo just abans que ens confinessin, estava dinant amb dos físics i crec que un biòleg i m'estaven... I jo soc la que fa preguntes absurdes, no? Perquè per mi tot és possible i llavors sempre i recordo que estaven dinant i em van dir que no, que el que havia succeït, però llavors no pensaven que ens haguessin de confinar, eh? Era com el dilluns d'aquella setmana. I deien, no, home, al final són coses emergents que poden ocórrer i explicar, no? Doncs, al final, aquestes coses sempre estan allà. Al final no deixen de ser, d'haver-hi una certa complexitat a nivell de com es poden composar a nivell biològic i que això acabi produint una pandèmia, doncs és una cosa que sempre està allà. I la veritat és que
opinar molt més enllà de poder reproduir aquests comentaris, millor que no ho faci. No és el meu crani, realment. I treballo prou de prop amb gent que en sap com per saber que no en sé. No és fàcil. No, no, i la Dolors Cervera, per exemple, fa el comentari, no?, de si es podria també fer un model a nivell de batxillerat per exemplificar aquestes coses. És evident, no?, ara parlar de recerca has posat aquests teoremes i és molt important, però perquè la gent ho pugui portar a les aules, no?, potser, per exemple, Terratrèmols és un bon exemple, d'acord?, perquè arriba, la gent ho entén, no?, però... Buscar sistemes complexos, eh? Més a poc, Isabel, que si no, no et seguim quasi perquè hi havia un problema de so. En els sistemes, o sigui, sistemes complexos, tal qual, n'hi ha a tot arreu, o sigui, és una passada. Llavors, buscar-los també és molt xulo, o simplement veure que algú no ho és. I consisteix en un experiment molt senzill, que és observar algun fenomen, mesurar-ne una propietat, i si aquesta propietat no pren valors com 1, 2, 3, no són discrets, doncs, bueno, els discretitzes, i comptes quants n'hi ha de cadascun. I això simplement és fer un recompte que, en cas de que, o sigui, quan fas el recompte no et poses a fer logaritmes, perquè això diguem que ja és un següent pas, però realment és fer logaritmes, o sigui, és una cosa que un batxillerat ho saben, eh? I és un pas, diguem, una miqueta per pintar un maco, tampoc és necessari. Però és aquesta idea de observar un fenomen i sempre hi ha valors molt, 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 molt freqüents i alguns pocs, molt, molt poc freqüents, però que estan molt lluny o molt allunyats d'aquest valor i, per tant, podrien tenir una rellevància molt important. I això, aquest patró de... que es diu, no?, amb la llei de Pareto, doncs acaba sent una bona idea la que hi ha sota de qualsevol fenomen de sistemes complexos. Llavors, buscar coses d'aquestes sempre és interessant i no cal anar a mesurar el carrer, eh? Vull dir, pots buscar conjunts de dades només que agafis això, eh? Fins i tot dades de qualsevol desastre natural i observant certes propietats ja pots trobar aquests patrons. I això, bueno, jo crec que és un tema d'estadística bastant senzill, eh? Perquè, bueno, senzill, vull dir que es pot començar des de zero. No, no, i està bé parlar-ne perquè potser a vegades hi ha la idea d'estadística, no?, de que quan hi ha aquests valors, diguéssim, tan extrems, els outliers, no?, que en diuen, bueno, doncs a vegades són produïts per errors i que podem deixar-los de banda, no? És evident que en certes ocasions sí que és així, és important fer-ho, però també és molt important el que dius, no?, que a vegades és una alerta i són uns valors que s'ha de fer un estudi amb unes eines diferents, no? Exacte. Sí, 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 exacte, tal qual vas dir. Era aquest mal vici de, ui, hi ha valors molt grans dels trec. Bueno, realment, si vols estudiar la part central, millor els treus, perquè si no t'emprenyen. Però t'estàs perdent informació, com és obvi. A no ser que sigui un error, eh?, perquè pots haver copiat malament. Per tant, és evident que a cada moment prenem decisions, no?, que hem de valorar bé què és l'objectiu del que volem estudiar i, per tant, si té sentit, no?, fer-ho d'una manera o fer-ho d'una altra. Aquí està la rigorositat, jo crec que pot aportar un matemàtic, no?, perquè al final jo crec que la gent de ciència té un coneixement molt profund de què està succeint i aleshores és molt fàcil parametritzar el problema i pintar exactament el que ha de pintar, però després decidir quines són les eines i què és prudent o no prudent a l'hora de fins i tot de fer l'experiment, jo crec que un matemàtic, amb la teoria clara de la informació, molt útil en aquest camp en general. Bé, em sembla molt clar. No sé si hi ha cap altre comentari que podem fer. Mira, hi ha una pregunta de per què és necessari utilitzar el logaritme? Què ens aporta, sobretot per batxillerat? El dibuix quedi més maco, res més. O sigui, al final, si jo pinto un histograma, si jo pinto i tinc una barra molt gran, no? Tinc el valor 1, per exemple, m'apareix 10.000 vegades. I el valor 10.000 m'apareix una vegada. I aquí imagineu-vos que hi ha valors intermitjos. Clar, ho veig una barra molt gran i no em deixa veure les petitones. Si jo aquest eix el pinto a escala logarítmica, tot això ho estiro una miqueta. Però encara més, si aquest eix el pinto a escala logarítmica, aquest que està tan lluny, queda una mica més a prop. I la gràcia és que quan jo tinc un patró realment lliure d'escala, al fer logaritme i logaritme en els dos eixos, aquests punts, no?, que em marquen la freqüència de cadascun dels valors em queden alineats. I és el fet que quedin alineats el que descriu un patró que després s'identifica com llibre d'escala. Realment, les repercussions que tenen el tema de llibre d'escala són molt més que el que jo he explicat, eh? O sigui, té un impacte que, depenent de la ciència, realment hi troben una explicació, potser en epidemiologia, en temes de contagi, té una repercussió realment complicada, eh? Bé, complicada per mi, però que els biòlegs li donen molt valor perquè identifica certs patrons que poden ser emergents d'algunes situacions.
No, en efecte, diguéssim, això d'escala ho has explicat amb un exemple molt senzill, amb aquella imatge, però és evident que té moltes repercussions. Però potser estem més acostumats, no? Avui en dia, fa anys, a l'escala logarítmica, ara estem més acostumats a que ens parlen tant d'exponencial, no? Amb tot això de la Covid, que tothom pensa en l'exponencial i no se n'adona, no?, d'aquest aspecte que deies. Que aquesta exponenciació, el que ens importa és veure el ritme de creixement i això que li apliquem al logaritme, no?, ho fem més visible, en el fons, i és tal com dius, no?, que és possible doncs, veure-ho molt millor i estudiar-ho més. Sí, perdona, t'he perdut un moment, no sé si... Crec que, no sé, tinc tenir mala connexió perquè si sap... Bé, no pateixis. Era un comentari de que potser ara es parla més de l'escala exponencial perquè estem parlant de la Covid sempre, no?, d'exponenciació i té importància el que has dit tu, no?, de com els logaritmes, és a dir, la funció inversa ens ajuda i, per tant, em semblava també rellevant. Bé, doncs ho deixarem aquí. Hi ha algun comentari? Perdona, mira, la Baribel Ortego diu que dissenteix una mica del teu comentari perquè el logaritme ens ajuda en molts casos a passar d'una escala relativa a una escala additiva i, per tant, en conseqüència, veiem millor les diferències. I, de fet, veiem les diferències a l'escala additiva que estem acostumats. Seria una altra interpretació, potser, no? No, totalment, totalment. No, sentiment, res, eh? Una miqueta és també per remarcar, no?, que el rol del logaritme en el que he explicat, sobretot era el fet de que aquests patrons, això, no?, això que explicava, no?, que a nivell visual amb logaritme ho veiem tan bé, justament és gràcies a aquesta propietat. Vull dir, però penso que potser de cara a un exercici, això, eh?, de cara a algú que pugui fer un petit exercici, doncs primer que el logaritme vegi que li deixa veure bé les coses i després ja s'endinsa en per què. Perquè ha de fer logaritme ens permet veure la relació. Doncs perquè veiem un altre tipus de relació. Una relació que sí es pot veure. Moltes gràcies, Isabel, per les teves aportacions.